Què? Mira, no vull saber res de l'Enric. Això és lo bona amiga que ets. Mira, si m'has trucat per parlar-me d'ell, millor no ho facis. Ell ha decidit que només fóssim amics, doncs jo ja en tinc d'amics, i molts. I no us necessito. Bon dia. Últimament arribes molt d'hora, no? Estàs bé? Bon dia, digui. Sí, és aquí, parla amb Núria. No, encara no ha arribat. No gaire, si vol deixar missatge. Sí, no es preocupi, jo li dic. Doncs tinc tota la tarda per tu. I la nit, esclar. I t'agrada practicar esport? A mi? Sí, no sé, això és el que posaves al teu perfil i com que ahir em vas dir que tenies partit. De fet, m'agrada més veure'l. Vaig anar a veure un partit de tenis d'un amic meu. Ah, a mi m'agrada molt anar al gimnàs. Al gimnàs? És que a mi allò de suar en públic no acaba de ser el meu. A mi m'agrada més suar en privat. Perdona. Mira, Marta, ara mateix estic molt ocupada. Què? L'Enric? L'Enric a l'hospital? Però què ha passat? Com que no ho saps? Aviam, com collons arriba a l'hospital? No ho sé, però ara mateix vaig cap allà. Escolta, Miquel, l'Enric ha tingut un accident, saps? I és un amic molt important. Sisplau, que em podries acompanyar. Mira, ho sento molt. Saps que si pogués ho faria. Però és que dintre de mitja hora haig d'anar a buscar un amic meu a l'aeroport. Ens veiem per internet. Núria, perdona que et molesti, però és que l'Enric ha tingut un accident i jo no sé arribar a l'hospital. Que em podries acompanyar, sisplau? Sí? En 10 minuts, t'ho prometo, fins ara. Què, com està? Només han estat uns quants cops. Haurà de portar el braç enguixat unes setmanes, però res més. Me n'alegro. La veritat és que almenys això ha servit per aclarir moltes coses que teníem pendents. Aquesta tarda aniré a veure a la casa seva. Hola, bon dia. Sí, un moment. Senyor González, té una trucada a la senyora Castanya. Gràcies, Núria. Molt bé, la passo.